Què estàs gravant? Bon dia. Estem així fent la paella patrocinada per l'Associació de Jubilats d'Alcossebre i després el premi ens importa un bledo. La fem bona ruïna, no us toquem mai cap premi. Així que és un dia de juerga, passarem bé tots els amics i bueno, pues ja està. Suant així preparant la paella perquè no corre una gota d'aire i més estem... Pues aquesta paella és una paella tradicional de les que se fan aquí a la zona d'Alcalà i de Castelló i consta de tres carns, de conill, pollastre i costella i verdura, bajocó, bajoca, pèsols, tomata i la llenya, que la llenya igual, la llenya és una llenya especial, Anna? No, és de taronger, que és la bona llenya, i aquí la dificultat està en controlar el foc, en fer un bon sofregit i fer-ho amb molt d'amor i moltes ganes d'estar amb els amics. Aneu retassats o no? Anem avançades, perquè hem començat molt pronte i ara l'hem tingut un poquet esperant per anar a temps. Anem a temps totalment. O sigui que tot està així, vamos, a pedir de boca. Aneu retassats? No, home, no, anem bé. Ja ho tenim, ja. De què se compone esta paella? Bueno, pues esta paella prepararem, ficarem tot de la terreta, del terreno, porte costelleta, porte conill, porte pollastre, bueno, amb intentar carregar-la un poquet perquè és que prou sabrosa, la carregarem també verdureta, la ficarem caragols, carxofetes que tenim també de la terreta d'enguany, i bueno, pues esperem que morisca molt bona. Bueno, estem a dos dies d'acabar les festes patronals d'Alcalà d'Alcossebre. La veritat és que fem una valoració molt positiva. Han sigut actes molt participatius, la gran majoria, per no dir pràcticament tots. Ens ha visitat molta gent de fora, han participat moltíssims veïns del poble. Han sigut 13 dies de festes d'Alcalà, després ha sigut la celebració de l'edició número 19 de Custom Maestrat i ja ha sigut directament les festes d'Alcossebre. Han sigut pràcticament 25-26 dies seguits de festes, molts preparatius, però la veritat que molt, molt contents en els resultats, en la participació de la gent, en conforme s'han desenvolupat tots els actes. I com dia, estem a pràcticament dia i mig d'acabar les festes patronals 2022. Estem així en la celebració del Dia de les Paelles, de la celebració de jubilats d'Alcossebre, on hi ha un total de 12 paelles participants, una participació d'aproximadament 200 persones, però que ha sigut també tot un èxit. Sí, la última manera está tatuando, tiene ni madera con nada.
Igual decía la mía, y la mía se ha quedado embarazada con el mi hermana con 36. Es que se me escala, pa' espera, espera. Cuidado. ¡Cuidado, cuidado, cuidado! ¡Cuidado con el coche! ¡Descanso! Una, dos, sí. Para del tránsito. Vamos. Si no fuera por la logística. Vámonos. Ahora. Abre la puerta. Abre la puerta. Espera. Estos queman. Estos queman. ¿Dónde estamos? A ver, tira, tira. Verdureta gogó. Está aquí la cuchara.